Vale, aparcado. Grab, vale, ja està. Bon dia, aquí estem amb el senyor Joan Carles Jordà. i farem unes preguntes sobre les escoles de música del Prat. La primera pregunta és, sap quines van ser les primeres escoles de música del Prat? Doncs la primera escola que va haver-hi aquí al Prat, l'escola de música, va sorgir l'any 1984 i va ser arran de... Bueno, en aquella època es va formar una banda de música. En l'any 1984, com que hi havia molta immigració, doncs diferents senyors d'aquí del Prat que venien de les províncies d'Andalusia, de València, i em sembla que hi havia algun gallet, doncs van voler fer una banda i clar, van començar 15 persones. Llavors, a partir d'aquella data, com que només eren 15, van pensar en que podrien formar una escola de música perquè la gent pogués estudiar música. I va ser llavors quan va començar tota la història musical moderna de lo que serà actualment tot l'ambient i tota la musical que hi ha aquí al Prat. Vale, espera. S'ha volat la fulla aquesta. Ja està. Vale. Bueno, me dic. Sí, ja no. Si no he cortat. ¿Cuántas escuelas de música hi ha del Prat? Bé, actualment, que jo conegui, hi ha 3 escoles de música. Dues que són de caire privat i, com ja sabeu, doncs, fa molt pocs que es va obrir l'escola municipal de música d'aquí del Prat, que està situada aquí a Torre Balcells. No sé si existeix alguna altra escola privada, però bé, de fet les escoles que actualment ja són l'Aula de Música del Prat, que pertany a la Banda de Música del Prat, després hi ha l'Escola de Música de l'Associació, que pertany a la... Doncs aquesta la coneixes. I l'escola l'Escola Municipal de Música del Prat. Sé que hi ha alguna escola aquí a l'Avinguda Montserrat, però em sembla que ja no existeix. Però no, la Filharmònica estava a un altre lloc. La Filharmònica ha desaparegut perquè com que s'han vinculat han fet conveni a l'escola municipal, doncs han desaparegut. Sense enrere sé que seria bona escola, però només feien guitarra i llenguatge musical aquí. No sé, era un senyor que feia classes, però em sembla que ja ha desaparegut també. A què es dedica una escola de música actualment? Bueno, una escola de música, la vessant que té, doncs, el seu comesa és fer músics. Clar, evidentment, les escoles privades que hi ha al Prat, com que la vinculació és a la banda de música, allà doncs, la majoria d'especialitats que es donen són instruments de vent, de vent metall, de vent fusta o de percussió. Des de fa uns anys també s'estan implantant molt els instruments de corda, violoncel, violí i tal. I des que van obrir l'escola municipal de música, doncs aquí, clar, el ventall és molt més ampli. Llavors aquí també han incorporat molt el que és la música moderna. Quan diem música moderna, diem guitarra elèctrica, baix elèctric o teclats, fins i tot veus. O sigui, tot tipus de música. En realitat, una escola de música el que fa imparteix classes de tot tipus d'especialitats que existeixen en la música. De fet, crec que encara hi ha una assignatura pendent, que és els instruments de música popular, com són gralles i tots aquests instruments que s'utilitzen en la música popular de carrer. Hi ha diferències entre les escoles d'abans i les d'ara?
Bé, les diferències, evidentment, com en totes les coses, doncs la situació va millorant, s'ha modernitzat tot molt més i, clar, evidentment, tots els instruments d'alguna manera pues, estan més ben acabats. O sigui, les escoles d'abans tenien més problemes en quant a tot el material que utilitzaven per les classes. Avui en dia, com que hi ha la nova tecnologia, doncs tenim els nois i noies que volen estudiar música ho tenen molt més fàcil. Quin és l'instrument preferit al plat? A veure, de fet, com que les escoles de música estan vinculades a la banda, doncs fins ara s'havien donat només que s'havien impartit classes d'instruments de banda, però d'un temps cap aquí, doncs l'instrument que més repercussió té al Prat és la guitarra tant espanyola com elèctrica, perquè hi ha molts grups que s'estan ara formant i la gent, doncs, el que estudia més ara avui en dia és la guitarra del Prat. Doncs aquí ha acabat la nostra entrevista amb el senyor Xurda. Molt bé, ja està. Moltes gràcies per haver